A darrere. Vosaltres plegueu també, no? Sí. Ara poso tot el telecadira, eh? No hi ha neu. No tenia una merda. No, hi ha pedres. Sota hi ha pedres. Tio, 5 baixades hem fotut, no m'ha arribat a 6. El Martino no s'ha deixat fer la 6ena. Ens ha deixat destrossats allà. He fet com, no sé quantes, avui, tio, no hem parat, eh? El Martino ens ha cardat la 6ena. Ha dit, avui no disfrutareu.